Per primer cop, el Departament de Carreteres ha utilitzat drons per avaluar l'estat d'una via. Ho ha fet tant a la carretera del Coll de Solla com a la que uneix Andratx amb Estellencs. En el primer cas, el resultat de les imatges ha deixat entreveure el risc de repetir-se els despreniments. Ara el que estem analitzant és sobretot si hi ha pedres que hagin quedat en risc de despreniment, si hi ha arbres que puguin caure a mig de la calçada, un pic s'hagi sanejat i utènies consideren que hi ha la seguretat suficient per tornar a reobrir abans. No. Sí que és complicat també per saber avaluar si quines pedres tindran risc de caure i quines no. Això serà una cosa que se farà de forma individualitzada i, per tant, pot dur bastant de temps. Tot i així, el pròxim dilluns s'iniciaran les tasques de sanejament i s'espera poder reobrir-la el més aviat possible, però encara no hi ha una data confirmada. Més complicat és el cas del túnel de la carretera que uneix Andratx amb Estellencs. Aquesta mateixa setmana hi ha hagut un altre despreniment. No ha estat tan gran com el que hi va ocórrer el passat dia 26, però sí abastament per deixar palès el perill que comporta la zona. Aquí encara no sabem quines conseqüències ha causat, perquè sí que sabem que s'ha mogut un mòdul, però seran utènics que han d'avaluar quina serà la solució més adequada. La possibilitat més probable és que s'hagi de construir de nou tota la infraestructura.